mans agafades, mascaretes i ganes de ballar. Les sardanes han tornat aquest dissabte al vespre al Parc Torres Villà de Granollers, després de mesos de plecs cancel·lats per la pandèmia. Aquesta vegada sí, l'agrupació sardanista de Granollers ha pogut celebrar el concert de plec amb la Cobla Juvenívola de Sabadell, però amb un aforament restringit i complert. 250 persones dins del recinte tancat i un centenar més a l'exterior. És una jornada molt diferent, ens hem tingut que tancar, posar el recinte tancat. La gent de totes maneres s'ha anat apuntant i tenim el recinte, l'espai ple de tots aquells sardanistes que hagin volgut venir i que de fet s'han apuntat amb massa. No hi ha faltat sardanistes de Granollers, però tampoc d'altres localitats que no s'han volgut perdre un repertori molt granollerí, amb cobles de Conrad Saló, Ramon Vilà o Francesc Camps, però també amb alguna estrena. Aquest any, però, ha faltat un ingredient. No hem pogut posar les botifarres, que cada any ens donaven un ambient molt maco, però per contra la gent s'ha portat al sopar, estan ara sopant i sentint doncs, la música de cobla, i just després tots a ballar al bell mig del parc. I així ha estat. L'agrupació sardanista de Granollers espera ara que la pandèmia respecti la resta de la programació. El proper plec, el concert de Sant Jordi, el proper 23 de juliol a la plaça de la Porxada.